Laia, Kenia, Adora. Bon dia, som la Laia i la Kènia de tercer de l'Escola La Mitjana. El nostre projecte és els ponts i passarel·les del riu Segre a Lleida. Va sorgir de l'Agenda 21 de l'Ajuntament de Lleida, que ens van proposar participar juntament amb altres escoles i associacions en la microxarxa Riu Segre. I el projecte transversal La Lleida Històrica que hem fet tota l'escola. Nosaltres vam decidir estudiar la relació de la ciutat amb el seu riu a partir de la construcció dels diferents ponts i passarel·les. Hem georeferenciat 11 punts, des de la passarel·la de la Mitjana, que està situada dins del parc i molt a prop de l'escola, fins a la de Rufea. No us penseu pas que a Lleida hi hagués tants ponts i passarel·les com ara, oi, Laia? No, primer i durant molt de temps només hi va haver el pont vell i tothom havia de passar per allí. Molt després hi va haver el segon, que és el pont nou dels instituts. Al llarg d'anys es van anar construint els altres i les dues bandes del riu han quedat totalment connectades. Actualment, Lleida compta amb 6 ponts i 5 passarel·les i la canalització del riu s'ha convertit en un espai verd on els lleidatans anem a passejar i a fer esport. El pont més famós, original i diferent és el de Precet de Viana. A nosaltres ens encanten les passarel·les perquè hi podem passar a peu i amb bici, sobretot les de la Mitjana, la del Liceu Escolar i la de Rufea. En fi, que vam posar fil a l'agulla. Cercar informació, elaborar el guió, gravar sobre el terreny, fer fotos i pensar pistes i preguntes i també editar els vídeos, pujar els textos de la plataforma, gravar els àudios... Una feinada! Kenia, no t'oblidis del caçatresors, perquè el resultat val molt la pena. La gent que vingui a Lleida podrà descobrir el nostre patrimoni i gaudir de l'entorn natural d'una manera activa, lúdica i sostenible. Esperem que us sembli tan interessant com a nosaltres.